Com la veus, una jove prostituta de 28 anys, nacionalitat espanyola i veïna de Lleida, va aparèixer morta dimarts en un pis de Salou. La jove va ser trobada despullada, estirada amb un matalàs i amb les mans lligades a l'esquena amb una peça de roba. L'autòpsia ha determinat que la principal causa de la mort va ser l'asfíxia. El mateix dimarts a la tarda, un home de nacionalitat brasilera de 34 anys es va presentar a la comissaria dels Mossos d'Esquadra explicant que a casa seva hi havia el cadàver d'una noia. Aquest home va explicar que havia conegut la noia la nit anterior i que havien passat tota la nit consumint cocaïna i mantenint relacions sexuals. Els agents es van desplaçar al domicili i van trobar el cos sense vida de la dona. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest home per un presumpte delicte d'homicidi i passarà a disposició judicial el proper divendres. De moment, el jutjat d'instrucció número 4 de Tarragona ha decretat el secret de sumari.